Gent que abans de començar aquestes extraescolars s'amoïna, no? Dient on he d'apuntar els meus fills, com sé si en un casal o un extraescolar, com es poden organitzar les famílies per apuntar correctament, no, els fills en aquestes extraescolars? Doncs mira, si et sembla, donem una mica de tips avui per ajudar les famílies. Doncs, a veure, hem de tenir en compte la situació de les famílies, que és la que és. És a dir, si hi ha una família que per tema d'horari han d'apuntar els nens al casal o a l'extraescolar que està a prop de casa, doncs és així, i és una realitat. Perquè les famílies hem de compaginar els nostres horaris professionals, laborals. Bé, la conciliació és complicada. Però tenint en compte això, si hi ha famílies que tenen més possibilitats d'escollir, el que aconsello és que tant pels casals com per als extraescolars tinguin en compte la personalitat dels seus fills, el que podríem dir les intel·ligències. És a dir, si un nen, per exemple, té una intel·ligència més social, relacional i esportiva, doncs podria anar amb un esplai, com feia jo de petita, perquè és més actiu físicament, li agrada relacionar-se, doncs seria molt adequat. Si, per exemple, tenim un nen que és més, o una nena, no cal dir-ho, més introvertit i amb una intel·ligència més mental, pot ser que li agradi un tema d'escacs, o que és més solitari, és a dir, tenir en compte, perquè al cap i a la fi maternar va d'ajudar els nostres fills a desenvolupar aquests talents i habilitats que cadascú d'ells té innats, té al néixer. És com hem de maternar, i quan ja tothom, ja sabeu, ho s'ha dit moltes vegades, que quan dic maternar és mares i pares. Aleshores,